L'Albert Polell, el Pau Sobirà i el Marc Segués han vingut a posar ulleres a les diòptries de la història i el Jan Pallissa i el Marc Vilà a tocar botons perquè els pugueu sentir des de casa. Ells són els Ulls de Clio. Hola. Molt bé. Hola, Solsona. Ara, que no us sentíem. Hola, Pau. Hola, Albert. Hola, Clio. Hola, Miquel del Castell. Gràcies avui per deixar-nos casa teva. Avui seria un dia per aplaudir i celebrar, però em sap greu, avui venim a acomiadar-nos. Acabem la temporada. No sabem si acabem més coses, però la temporada l'acabem segur. Com a mínim. I ho farem tal com toqui. Deixeu-me un segon, sisplau. Què traurà ara? Agafeu un mocador d'aquests, perquè ens acomiadarem tal com toqui. Per un segon, imaginem-nos que no estem a Solsona, estem a Calella de Palafrugell, a davant de la platja, d'acord? Agafen un altre. Sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Molt bé, allà darrere ho fan, també. Estupend, Molt bé que no sigui el meu avi, perquè és una cançó, com tots sabem, Ara ja no es pot cantar, fer. aquesta cançó, diuen, Jo m'imagino això de Calella, amb un munt de mocs i bacteris volant per allà, sembla molt maco, però les científiques després ens diran si això és una cosa que hem de fer o no. A la Vella Lola, que és la cançó que sentíem, el mariner treu el mocador per saludar a la Vella Lola i Riola, estic aquí, intentar seduir-la una mica. Però a les pel·lícules i a la vida moltes vegades treure el mocador és un senyal de comiat a la via del tren dels estudiants que marxen amb l'alça de les 7 cap a Barcelona. Això passa sovint. I com que avui venim a dir adeu a acomiadar-nos, us vinc a parlar precisament d'això, dels mocadors de paper. Els soldats més veterans recordareu que... Se sent bé? No se sent bé? Sí? Bé? Una mica d'eco. Això ja és la... Està suant el Jan, però si més o menys és intel·ligible, tirarem endavant, d'acord? Ja ficarem subtítols després al vídeo. Vosaltres sou gent Sí. de tractar els altres com un mocador de paper o que us tractin a vosaltres com un mocador de paper? Què us passa més a la vida? A veure, desenvolupa-ho, això. Home, allò de que tu tractes els altres com un mocador, que quan tens penes t'hi vas allà a plorar i els moques a sobre i els tires quan ja no et serveixen, Ja. o ets tu a qui se li moquen a sobre? Sí. Sí. Tu fas pinta de ser el segon, Sí. 50-50. Tu et moques als altres? Depèn del dia. I tu, Marc, mulla't? Això? Jo sóc moquejable a sobre. Qualsevol dia que necessiteu mocar-vos, aquí ens teniu a nosaltres. Poca broma, perquè tots porteu segurament un mocador de paper a la butxaca, a la bossa, si no és avui habitualment, o potser el paquet sencer, però oi que no en coneixeu la història? Jo fins aquest matí tampoc, però l'he buscat a És a l'internet. dir, has fet el guió avui. Avui al matí, tu avui a la tarda. Avui al matí no hi havia res fet, No hi havia res fet avui al matí, Vale. però estem aquí, som aquí, avui, important. I el fem servir per tot, per mocar-nos, per eixugar-nos les llàgrimes, per quan es vessa una mica de cafè, aquí per netejar, per si no tens paper de vàter i estàs a la muntanya, doncs escolta'm, el que faci falta. Però això, l'invent del mocador de paper, s'explica gràcies a una guerra. I el que farem és viatjar tots junts cap al passat i situar-nos. Va, foli, Jan. Un senzill mocador, tot blanc molt net, vas dibuixar amb el llapis d'un amic. Estem al 1914, aquella època el Serrat ja cantava amb aquesta veu rovellada i amb aquestes tremolors que té. Primera Guerra Mundial, 1914. Una de les innovacions, Albert, de la Primera Guerra Mundial, tu sabràs perfectament, són les armes químiques, oi que sí? Això Que emeten diuen. gasos verinosos. De fet, hi ha gent que parla de la Primera Guerra Mundial com la guerra dels químics. I no és perquè lluitessin químics amb bata blanca i provetes a les mans entre ells per veure qui posava un nom a la taula periòdica, sinó que utilitzaven per primera vegada armes químiques. Llavors, els soldats per primera vegada, més enllà de combatre amb armes de foc i tallants, els toca defensar-se de gasos lacrimògens. Per tant, tenen una gran arma però també una gran debilitat. Es veu que es converteix en la gran obsessió dels soldats de la Primera Guerra Mundial, com protegir-se d'aquells gasos. I aquí és on apareixen les mascaretes, d'acord? Són mascaretes de cotó que els protegeixen d'aquests gasos lacrimògens. Segur que els protegeixen molt, sí, segur que sí. I tant. Però el cotó és un bé molt preuat. Es fa servir per benes, uniformes de soldats, per vestir la gent de carrer i diuen no tenim prou cotó com per tot això i a sobre fer mascaretes. Hem d'inventar un altre material que ens serveixi per protegir els soldats d'aquests gasos. I davant de la gran demanda de cotó hi ha una empresa americana de nom Albert, de nom... Ve el moment de parlar anglès. Espera't. Aquest nom. Kimberly Clark. Clark. Repetim. Kimberly Clark. Sort que els teus pares no em Doncs Kimberly Clark decideix fer filtres en base de cel·lulosa anomenats cel·lucotó.
Vinga, va, Jan. Aquells filtres funcionen molt bé i l'empresa, com es diu l'empresa, Albert? Kimberly Clark. En produeix teva empresa de confiança. molts filtres fets amb cel·lulosa, però s'acaba la Primera Guerra Mundial i a la fàbrica d'aquests Kimberly tenen un excedent brutal d'aquesta cel·lulosa, d'aquest cel·lucoton, i diuen, ho hem d'aprofitar. Llavors fan una reunió de les ments més brillants de la seva fàbrica. No, crec que no era ben bé el que tenim en aquesta taula, eren persones brillants de veritat, i diuen, què en farem d'aquest cel·lucoton que en som? Ara, molt gratuït, això, Sí. Estem acabant temporada, ja no tenim per què aguantar-nos. Endavant. I decideixen trobar-hi mercat fent productes d'higiene femenina i ho comercialitzen sota el nom Kotex amb compreses i gases. Però anem aterrant. Uns anys més tard, el 1924, ja amb el nom de Kleenex, produeixen uns mocadors amb cel·lulosa que s'utilitzen per treure maquillatge ràpid. El nom Kleenex surt del verb netejar. Clean? Clean, molt bé. Aquest el sé pronunciar. És que aquest l'explicaven a primària, me'l van repetir molts cops. El Albert és el de l'anglès, dels tres és el que en sap més. I la part final del nom és la de l'empresa que era Kotex, d'acord? Clean, Kotex, Kleenex, perfecte. I llavors, quan arribem als mocadors? Ara hi estem arribant, no us preocupeu. Els mocadors desmaquillants tenen molt d'èxit. Inclús les estrelles de Hollywood de l'època es netegen del maquillatge amb aquests Kleenex. I llavors la gent comença a dir, ostres, va molt bé per desmaquillar la cara, aquests utensilis fets amb cel·lulosa, però no els feien servir per mocar-se en aquell moment. Però quan apareix? Es veu que uns clients d'aquesta empresa els envien una carta dient, van molt bé aquests mocadors que heu fet per mocar-se. Diu, perquè clar, quan els has gastat ja no et queda ni un retallet ni una cantonada de mocador, el llences i en tens un altre. En canvi, amb els mocadors de roba això no ens passa. Diu, us proposem que el que feu és... Perfecte, bona tarda, Vinga, adéu-siau, molt bé. Crec que això ho deia per tu, el del Sánchez. S'ha equivocat a costat. Per tant, tot i que avui em sembla senzill, era revolucionari en aquell moment netejar-se els mocs amb un trosset de roba. I llavors el que van fer va ser els empresaris d'aquella marca dir, hi ha oportunitat de negoci, farem pelers d'aquí, i van reaprofitar aquells mocadors que servien per desmaquillar amb la idea de mocar, sota el lema... Més anglès no. Va ràpid, ja ho tenim. Don't put a coal in your pocket. Molt bé, Albert. Què vol dir? No posis un refredat constipat a la teva butxaca. Clar, si tu poses el mocador de roba ple de mocs a la butxaca, estàs guardant els virus. En canvi, amb aquests mocadors reutilitzables de paper, no ho fas. Bueno, que també si te'l poses a la butxaca, ja suposo que ho heu fet, s'asseca i al cap d'uns dies el pots tornar a fer servir. Sí. I rieu, que tots ho heu fet. Per això l'Albert està solter, potser? I constipat sempre. En fi, arrenquem així. Ara ja podeu explicar els vostres dinars, sopars, trobades familiars per què i d'on surten els mocadors de paper, i ara que tenim després científiques a la taula ens podran desmentir o no si hi ha molta ciència al darrere d'aquestes històries. Què porteu vosaltres, companys, avui? Després d'això ja és insuperable. Jo estic molt content perquè fa cosa d'uns dies vam passar per un grup de WhatsApp el que va ser el planning d'aquest programa i s'hi va posar doncs secció del Marc, tants minuts, vale? Secció de l'Albert, tants. I llavors hi havia una línia que deia tonteria Pau. Que no li diem tonto, I vaig pensar, un cop que no ho fa, és a dir, un cop que m'ho deixen fer, ho farem. Per tant, et va venir de gust fer una tonteria. A mi sempre em ve de gust fer una tonteria. Per tant, quina tonteria ens portes avui? Home, la gent en té ganes clar, d'escoltar-la. Perquè aquí passa una cosa, que és que arribem aquí a la plaça del RUC i parlem de Kleenex, que són dues coses que aparentment, i en el fons tampoc, no acaben de tenir res a veure. Perdona. Llavors, quan arribes... La gent quan es mulla aquí per Carnaval s'aixuguen amb Kleenex. I el constipat que agafes després, Kleenex. Si ho anem a buscar, segur que ho trobarem. Ara bé, si no em tombeu la secció serà un punt important no ens has avisat. De fer el programa. Llavors, quan s'arriba a un lloc, el primer que s'ha de fer és situar-se en el lloc. No, el primer que has de fer és saludar. Vale, doncs, hola, bona tarda. Gràcies, ara ja puc continuar. Endavant. Si volguéssim fer com la part més històrica, diguéssim, del que ve a ser aquesta plaça, l'Albert començaria a parlar de campanes. I ens diu, hi ha una campana més gran que toca per això. N'hi ha una altra que fa... Això que feu ara, que toca pel ple,
Em fot uns sustos jo des del sofà de casa meva. Penses que toquen a foc o...? Sí, bueno, jo i ma mare. Perquè Per sort que en fem cada 2 mesos. Què passi? No passa res, són campanes. Total, que hem agafat la part divertida de la plaça del Ruc i farem lo del Ruc, el que ve a ser la història de la llegenda de la penjada del Ruc. Que vols penjar algú del públic? No, jo he dit que faríem la llegenda, llavors l'explicarem i ja està. Però clar, si ho féssim així normal, seria com molt fàcil. Llavors el que farem és una versió de la llegenda de la penjada del Ruc, incloent en el que és la llegenda les diferents coses que han anat passant durant la temporada. Vale? Llavors jo baixaré... Tothom se l'ha escoltat, no, la temporada? Tots els episodis de principi i final... Sí, rotund. Heu fet els deures, molt bé. Sí, bueno. Jo hi ha episodis que no me'ls he escoltat. Jo també. I mira que hi era. Les seccions de l'Albert, a vegades... A vegades és el moment de desconnectar. Ni en directe m'escolteu de vegades, De vegades t'escoltem. Bueno, això, que jo aniré cap al que ve a ser el públic perquè m'ajudin a explicar la llegenda i mentrestant vosaltres anireu dient coses de les quals hagueu parlat durant la temporada. Molt bé, doncs trauré els guions. I mica en mica les anirem afegint en el que ve a ser la llegenda i llavors ja continuarem el programa amb el que són seccions de veritat i no el que m'heu donat a mi. Per tant, ara és aquell moment que la gent del públic comença a mirar a terra... Va, encara no teniu set, treuen el telèfon... Molt bé, doncs desfila cap allà, crec que tens el micròfon inalàmbric. No tenim inalàmbric. El micròfon inalàmbric és aquest, perquè veus? El sense fils en fils. Sí. I llavors, com anirà això? T'hem d'explicar alguna cosa o no? Espera't, home, deixa'm sortir d'aquí. Sí que mira a terra la gent, sí. Jo també, perquè... Les sol ciència no, que ja parlaran després. Protegim-les. Ens en sortim o no? Sí, un moment, que hi ha un velcro. Jo estic repassant guions d'altres episodis. He mirat el titular. Hola, Júlia. Si algú vol xerrar, que vingui aquí davant, ho farem diferent. És inalàmbric, però no tant, No, espera. Però si... Aguanta el micro i la cervesa, un moment. Però, Pau, si criden molt fort potser arribarà, T'has salvat, Júlia. Tampoc anirem gaire més enllà, però una mica sí. Som-hi, digueu-me la primera cosa que vulgueu, de la que hagueu parlat. Jo, per Sant Isidre, que va venir molta gent en aquell episodi que vam fer a la plaça de Sant Isidre, no sé què dir. Van tancar els accessos i tot de la plaça, Sí. Jo vaig explicar que hi havia una cabra, te'n recordes, la cabra xina? No va venir ni el Jan aquell dia. Que de fet ho vam dir, per explicar una anècdota, que ho vam dir, no sabem on és el Jan, i la seva iaia va patir per ell, i encara, vull dir... I no ho sabíem realment. Vull dir, a casa seva tampoc sabia on era. Hi havia el Jan, començarà així la història. Val. Hi havia el Jan? Era el diumenge de Fira de Sant Isidre i hi havia el Jan. On? No ho sabem. Val? Però el Jan tenia un ruc. Vale, on he d'anar? És normal que no seguiu el Pau, nosaltres tampoc sabem cap on va. A veure, no Júlia, com fa la llegenda de la penjada del ruc? Van créixer unes herbes a dalt del campanar. Vale, perfecte. Van créixer unes herbes a dalt del campanar i hi havia el Jan. De moment són dos conceptes que no es relacionen per enlloc. El Jan i herba vols dir que no lliguen, no? No. Vale. I després, és a dir, van créixer unes herbes a dalt del campanar i tenim el Jan. Llavors, Piro, què més passa després a la llegenda? No ens escanyis la gent, però... El Jan era l'encarregat de regar les herbetes de dalt del campanar. Vale. El Jan cultiva herbes. El Jan cultiva herbes a dalt del campanar. Titular on això Solsona dilluns. Hi ha els pares del Jan o no? No, oi? Com? No. Mira, molt bé. Ara ja tenim aquests dos elements, faltarà el que ve a ser l'element del ruc. Llavors, presenta'm el ruc. No per res que ho facis tu, T'has d'apropar el micro. No t'entenc de res, el que fas. Nosaltres tampoc, Jaume. Estem fent una llegenda, vale? Llavors tenim, la situació de la llegenda és, aquí en aquestes finestres hi viu el Jan, vale? El Jan té unes herbes plantades a fora a la repisa, que se'n diu, i les va regant, vale? Hi ha d'haver un moment, perquè això sigui la llegenda de la penjada del ruc, que ha d'aparèixer un ruc. Llavors, l'hauries de fer aparèixer, sí? M'explico? Encara no t'entenc de res, però... M'han vingut a humiliar la meva família. Vols que m'inventi algú que sigui el ruc? Un aplaudiment, sisplau.
per no entendre res del que estem fent aquí avui. La mama fa rato que ho t'entès ja. Vull dir... Ho atrape ràpid, però després m'ho fa dir a mi. Baixaven pel carrer Castell un grup de músics amb un ruc de cartró. Està bé, no? Perfecte. I llavors... I ara què en fas d'aquests ingredients, llavors Jan? ara tenim Ai, Jan, aquí un ruc de cartró, el Jan està regant les herbetes, i llavors què passa, Jan? És a dir, tu veus un ruc que arriba i què? Què hem de fer amb aquest ruc? No ho sé, què hem de fer? L'hem de penjar. Molt bé, molt bé. Una pregunta, Pau. Digue'm. La teva secció consisteix en que faci la gent la secció? Sí. Molt bé. Per si t'ho preguntaves, la resposta és sí. Un l'ha fet al matí, l'altre a la tarda, Jo la l'altre faig no ara. l'ha fet. L'estic fent ara. Jo l'estic fent ara. Per tant, tenim el Jan a dalt, regant les herbes, d'això, i el Jan diu, penjarem el ruc. Pengem el ruc queda penjat a dalt, no es menja les herbes perquè s'escanya. El que va passar després ja ho sabeu, és això del ruc. Per tant, ara que ja estem situats en el lloc on hem de fer les coses, ja les podeu fer vosaltres. I ja has acabat? Sí, jo me'n vaig aquí al castell. La teva feina ha estat aquí, està avui? No, jo crec que tinc una altra cosa més tard. Per la 5a temporada dels Ulls de Clio busquem un tercer integrant. Currículums als ullsdeclio@gmail.com. Tornarem a tancar la peixera de tècnic de so? No, que fa calor. Va. Vinga, va, Albert, crec que et toca a tu. Si algú a mitja secció de l'Albert té set, que té set vol dir potser se'n cansa, allà al castell. Serà el moment d'anar al lavabo de la gent. De què ens parles avui? D'herbes també? Plaça del Ruc, Carnaval, Pols Blanca, aquesta cançó... Com que Pols Blanca? Jo no l'he vist aquí de No, Pols però Blanca. és com anem arribant. Plaça del Ruc, Carnaval, Pols Blanca, la cançó... Deus pensar que estem a Colòmbia, potser. El meu pare no ho està entenent, Albert? No? Ja hi El teu arribarem. pare... I tu, Marc, deus pensar, ostres, l'Albert ens explicarà els hipopòtams de Pablo Escobar, Això que és ja ho una hem secció fet. que has explicat als Ulls de Clio, a RAC1... Com que a RAC1? A totes les ràdios on has estat, has refregit sempre la mateixa I història. espereu-vos. Però no parlarem d'hipopòtams, no parlarem de Pablo Escobar, no anem a Colòmbia. Ens situem entre el segle XIX i el segle XX, que es traficava amb una fina pols blanca entre dos països. Heroïna, cocaïna... Sucre? Heroïna i cocaïna no, perquè en aquella època es podia comprar a la farmàcia. Per tant, doncs, no era ni heroïna ni cocaïna, sinó que era, com tu has dit, Sucre? i un derivat que és la sacarina. No fotis. Per tant, viatgem. La història d'amor de la nostra espècie amb aquesta pols blanca, que és el sucre, ve des de fa molts i molts anys, des que es va domesticar la canya de sucre La canya de sucre és el que abans campava pels boscos. No, perquè les plantes Allà corrent. era una La van planta domesticar. salvatge I la van domesticar. Bueno, el blat també, és igual, no he fet història. Es va domesticar a Xina i després va arribar a Índia i a través de l'islam, dels musulmans, es va anar movent i va acabar arribant fins aquí a Portugal i Espanya. Sí que corria, sí. Espanyols i portuguesos, però aviat es van adonar que la canya de sucre es cultivava molt millor en climes tropicals que no pas aquí. I van fundar plantacions on hi treballava mà d'obra esclava, a les colònies d'ultramar. El binomi sucre-esclavatge va condicionar durant molts segles la història colonial del Carib i el sucre era un dels productes més rendibles d'aquesta ruta comercial entre Amèrica i Europa. Va arribar a valer el seu pes en plata i es guardava amb clau a les cuines dels domicilis més rics. Però, esclar, les nacions europees que no tenien colònies depenien d'aquests països que sí que en tenien. Espanya, Portugal, França, Anglaterra, i havien d'accedir a un producte que costava una fortuna. Així que van començar a buscar alternatives. Al Regne de Prússia, un científic anomenat, ja que em faig llegir anglès, jo et faig llegir alemany. Franz Karl Aschard. Més o menys, segurament. Força bé. Va aconseguir trobar una altra planta de la que podia extreure's sucre, la remolatxa. Com? De la remolatxa en treuen sucre? Sí, però se'n treu molt menys. Se'n treu aproximadament un 6% de la planta. Quin problema hi ha? Que de la canya de sucre se'n treu un 14%. Per tant, és molt més rendible cultivar canya de sucre que no pas remolatxa. I el 1801 va començar aquesta producció de sucre de remolatxa amb la sort que van arribar les guerres napoleòniques i hi va haver un bloqueig marítim a l'imperi francès, a l'imperi napoleònic. I clar, no li podien portar sucre a França i Napoleó va fer sembrar hectàrees, hectàrees i hectàrees de remolatxa. França era un mar de remolatxa. Era un mar de remolatxa i de soldats napoleònics. Fa mala olor, no, la remolatxa? I deixa com també tenyeix, no? Vull dir, a algú li agrada la remolatxa?
defensors de la remolatxa. A veure, que aixequi la mà qui li agrada la remolatxa. Fora, marxeu. Marxeu. No, però estan en minoria, Tenim les de perdre, Marceguers. Doncs aquestes grans plantacions de remolatxa van estimular el creixement de la indústria europea d'aquesta remolatxa de sucre. Però com es menja la remolatxa? Jo no he menjat remolatxa, a mi no m'agrada. Bueno, no m'agrada, no ho sé. Crec que no m'agrada. És com allò del pebrot del xinxan, que no t'agradava pel xinxan. Jo crec que la remolatxa és el mateix. Però aquí és on entra en joc la sacarina. Sí, arribem. Traslladem-nos a la sacarina. El químic... Marc? El químic Anna Segués Codina. No. El químic Constantin Thalberg. Aquest. Estava experimentant amb quitrà. Clar. Està fent carreteres. És molt recomanable. Estava experimentant amb quitrà. Per tant, atenció, que el que explicaré ara farà que no torneu a veure la sacarina amb els mateixos ulls. Ara tornaràs a veure el sucre. Espera, algun consumidor habitual de sacarina? Ara teniu vergonya, però sí que ho feu, bandidos. Aquí la remolatxa tothom... Doncs estava experimentant amb quitrà i va notar un gust dolç a les mans. Vull dir, el de notar suposo que es va llapar la mà. Molt probablement. Amic, allò que et llepes la punta del dit per passar la pàgina o alguna cosa. A Sol Ciència no ho fan, això. No és recomanable, oi? Doncs per sorpresa seva, aquest científic acaba d'identificar un edulcorant sintètic provinent del quitrà, però no un edulcorant qualsevol, sinó que la sacarina és 550 vegades més dolça que la canya de sucre. Imagina't. I que la remolatxa, evidentment. Per tant, el que us ficau al cafè no és sacarina pura, sinó que és una mena de derivat. I remolatxa. De derivat del quitrà? No, derivat és a dir, de la sacarina pura, i fiquen altres coses perquè no sigui tan dolç. Llavors, en Thalberg, aquest científic, va començar a produir la sacarina el 1887 a la seva fàbrica, i el poderós lobby alemany de la remolatxa que existia no es va quedar de braços creuats davant d'aquest científic i no volia tirar per terra tota la feina feta durant 100 anys. I, clar, produir la sacarina era molt més car, però com que era 550 vegades més eficaç que el sucre, doncs valia la pena. La indústria sucrerera va llançar una campanya de difamació cap a la sacarina, dient que era quitrà, que era enganxosa, que era immunda, i deien que el sucre, en canvi, era una cosa natural, vigoritzant i que t'anava molt bé per la salut. Com que no van tenir l'èxit esperat amb aquesta campanya de difamació, molts governs europeus van aprovar lleis que restringien l'ús de la sacarina. Només la podien prendre persones per motius mèdics. Havia d'anar al metge que receptés sacarina. I cap al 1900, a països com Alemanya o Àustria, la sacarina només es venia a la farmàcia. Però tornem a Suïssa, que és el país que ens interessa. La sacarina... Espera. Ha dit, tornem a Suïssa, que és el país que ens interessa, eh? És una de les frases que es poden treure de context. És que des que és polític l'Albert li interessa molt, tot això de Suïssa, Andorra... La gran fortuna està allà. La sacarina a Suïssa no era il·legal ni estava gravada amb impostos alts. Al contrari, es beneficiava d'una baixa imposició fiscal perquè a Suïssa hi ha una gran indústria xocolatera que feia servir aquesta sacarina per endolcir els seus productes. Posa música de Suïssa, que és més divertida que aquesta. Música de Suïssa, atenció que sonarà. Aviam què sonarà. Pobre Jan, està suant. Hòstia, feien verbena aquell dia a Suïssa. Doncs, clar, a l'altra part de la frontera de Suïssa, a Alemanya, clar, la gent més humil no podia consumir sacarina perquè no estava prohibida, només hi podien anar amb recepta mèdica. Així que el mercat negre va començar a florir. Tones i tones de sacarina van començar a abandonar il·legalment Suïssa rumb a Alemanya. Pobles sencers vivien gràcies al contraban de sacarina, a banda i banda de la frontera. De fet, hi va haver un sociòleg austríac que va dir que això era el precursor del tràfic de drogues, que abans d'això no hi havia hagut cap mena de tràfic de drogues. L'edulcorant... Pablo Escobar s'inspira en la sacarina. L'edulcorant passava inadvertit en grans quantitats a través de la frontera boscosa i muntanyenca de Suïssa cap a Alemanya, en petites quantitats transportades per mules, per persones o fins i tot per nens, que els feien servir perquè ningú se'ls mirava. Els contrabandistes amagaven paquets a les cisternes dels trens, vehicles privats o fins i tot hi ha casos de fèretres que passaven a l'altra banda de la frontera de s'ha mort el parent i el vull enterrar a l'altra banda i al fèretre no hi havia cap parent. Hi havia sacarina? Hi havia sacarina. Quina mort més dolça, tu. I no només als pobles petits de la frontera, es calcula que a Zúrich, una capital, vivien més de 1.000 persones de la sacarina. És a dir, era una cosa fora de mida. Però clar, les autoritats suïsses no hi podien fer res. A Suïssa no estava prohibida la sacarina, era Alemanya. Per tant, a l'altra banda de la frontera, què van haver de fer? Van haver de fundar l'Oficina Central per lluitar contra el tràfic d'edulcorants artificials. Molt bé. Hi havia un departament de la policia que s'encarregava de perseguir la gent que traficava amb sacarina. I cobraven,
I el 1912, 931 contrabandistes van ser detinguts a les fronteres. Per tant, imagineu-vos els munt que van passar sense que pilléssim, si 931 van ser detinguts. Amb la pressió de les autoritats, les xarxes de contrabands es van anar professionalitzant i van començar a barrejar la sacarina amb guix per passar desapercebuda als controls fronterers. Això també es fa amb altres coses ara, no? I fins i tot l'amagaven en espelmes. És a dir, una espelma, ficar sacarina al mig i així la podien passar. L'impacte va ser tan gran que fins i tot va quedar plasmat en la literatura. El 1913 hi va haver un escriptor suís. Sí, home, sí, un escriptor suís és igual, tampoc en llegireu. L'Eduard, amb un cognom il·legible, va publicar un llibre il·legible. Il·legible, que es deia El contrabandista de sacarina, era el títol del llibre. El seu protagonista era un tio corrent, una persona normal, que davant de la necessitat de diners, de mica en mica es va anar convertint en un mentider, en un criminal, submergint-se en l'abisme sense fons de la depravació, de la traïció, dels baixos fons, i és un argument similar de fet a una sèrie que és Breaking Bad, de persona normal, que també acaba igual. El contraband de sacarina va ser una activitat molt creativa, com m'esteu veient, però molt breu. Ja us he dit, finals del segle XIX, principis del XX, perquè amb l'esclat de la Primera Guerra Mundial hi va tornar a haver un bloqueig marítim dels aliats a les potències centrals. Clar, davant d'aquest bloqueig a les potències centrals, perquè ens ubiquem a Alemanya i l'imperi austro-hongarès, van haver de derogar aquestes lleis en contra de la sacarina perquè, com que no els hi podia arribar sucre, van necessitar d'utilitzar aquests edulcorants artificials. Per tant, durant la Primera Guerra Mundial es va poder començar a comprar sacarina a les botigues normals i el contraband es va acabar, com la meva secció. Mare de Déu, que ben lligat. Mare de Déu, Ara la gent quan faci servir mocadors o mengi sacarina té molta història a explicar. Sí. Però ara nosaltres tres... Quan feu el vostre primer cafè amb algú i algú fiqui sacarina, sabies que feien contraband amb això? Fer el cafè 2 hores. Potser no us anirà bé, pel que sigui. Ara el que farem nosaltres tres és callar. Nosaltres callarem. Tu ja en tiraràs una cançoneta si la tens, que crec que es diu Música per explicar coses ràpid. No, ja no es diu així. Ja no es diu així. I vindran les tres integrants de Solciència que tenim aquí avui amb nosaltres. Sisplau, un aplaudiment. Molt bé, molt bé. Ara callarem perquè em parli la gent que en sap de veritat, perquè, com veieu, som molt impostors. Aquí l'Albert ha estat parlant de laboratoris de sacarina, jo de laboratoris de cel·lulosa i el Pau d'herbetes. Tot és ciència, però els tres som tres persones que som del món social humanístic. Per tant, hem pensat, per acabar temporada podem convidar a tres científiques amb cara i ulls, i títol també, esperem, que són les de Solciència perquè ens parlin de ciència de veritat. Potser us sonaran de l'Sputnik i són tot sovint a fer el bingo, també a vegades hi fan una cosa que es diu Set de Ciència i allà hi fan coses molt interessants com parlar de curiositats científiques. Júlia Sala, Anna Segués, Janet Van der Graaf, què ens porteu avui? A veure. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Oh, vosaltres per venir. Ens sent. Hi ha molt micro aquí sobre, Anna. Sí. Bueno, moltes gràcies, per convidar-nos. Bueno, és que no estem acostumats a tenir masses dones als ulls de clip, hem pensat, de tant en tant poder també. Esteu bé, esteu incòmodes? Jo estic molt nerviós, estic ben callat, no sé què dir. Què farem avui? Bé, sé que ens heu portat perquè parlem de ciència, suposo, no? Bueno, això esperem. Com vulgueu, Però a nosaltres ens ha vingut més de gust fer-vos un examen de llatí. Així que, Júlia, demostra'ls que has estat practicant molt. Sí. Escolta, parlem-ne. Ara que us heu posat a llegir idiomes que ningú sap llegir, jo llegiré llatí, vale? A veure si em sabeu dir què vol dir la frase Patientia est mater scientiae. La paciència és la mare de la ciència. Molt bé. És això o el nom d'una planta en llatí? O les dues coses. Que sàpiguis més llatí que anglès diu molt de tu. Sí, és greu, Albert. A part de l'examen de llatí us volíem portar algunes historietes també en què veureu que la paciència realment és la mare de la ciència. Perquè, a veure, estem en un podcast d'història i això, i a veure, heu anat mencionant alguns científics, però la ciència també en té bastanta d'història i així no només parlem de guerres i de... Però jo em pensava que era una expressió això de la ciència, la paciència és la mare de la ciència. És literal, voleu dir? Sí. És literal. Sí, rotund i m'ho crec, contundent. Literal. Ara al final ho veuràs. Va, doncs, soltem-hi. Doncs vinga, Anna. Doncs a veure, aixequeu la mà quants de vosaltres feu servir la calculadora del mòbil per calcular com dividir el compte entre tots els amics. A veure. Sí, jo també. Però a veure, qui de vosaltres comprova que la calculadora no s'equivoca i us fa pagar de més?
Això semblava, que ningú de nosaltres ho comprova. Per què ens en fiem? Doncs ara viatgem als anys 50 i 60, que potser us recordareu per la cursa espacial entre Estats Units i la Unió Soviètica. En lloc de refiar-se de les calculadores, feien servir tot un exèrcit de calculadores humanes. I és que, evidentment, era una altra època i les calculadores eren lentes i feien molts errors. El que feien a la NASA era justament això. Tenien un equip de dones invisibles que resolien les equacions a mà, amb una precisió quirúrgica i una responsabilitat enorme. I eren dones. Tanta paciència! És que hi ha com... Hi ha acting. I eren totes dones. Sí. Jo quan m'imagino una calculadora humana, m'imagino aquell senyor de la pissarra. 24! Però no només feien sumes i restes, feien coses molt complicades, equacions... Bé, cada llançament, cada trajectòria, cada òrbita es calculava a mà, amb llapis i paper, amb tones i tones de paper. I ara no sabem ni fer una operació ben fàcil de càlcul mental, que és... I penseu que si feien qualsevol error, la nau s'anava a Campistraus. I, bueno, patapum. Aquestes dones, que eren gènies de les matemàtiques, la majoria eren afroamericanes, les anomenaven les calculadores humanes. Ja veieu l'imprescindible que eren aquestes persones, aquestes dones. Però, com us podeu imaginar, com sol passar, van ser invisibilitzades i es va ignorar la seva contribució pel fet de ser dones i pel fet de ser negres. Una de les calculadores humanes és la Katherine Johnson, que va destacar per la seva contribució en el primer programa espacial tripulat i també en les missions Apollo, que inclouen la primera vegada que l'ésser humà va anar a la Lluna. Doncs també veieu l'important que va ser la Katherine per la història de la NASA i de tota aquesta cursa espacial. Però ara us faré una pregunta. Qui creieu que era més gran? La Katherine, quan la van reconèixer amb tots els honors, una medalla presidencial i tota la pesca? O la reina Elisabet II quan va morir? Fem-ho amb un sistema d'aplaudiment. Qui creu que era més gran? La Katherine. Molt bé, molt bé. I qui creu que era més gran, la reina Elisabet II? Tu, Marc, no has aplaudit, Algú sap a quina edat es va morir A l'Elisabet veure, II? els crios teniu alguna idea? Jo és que penso que no l'han condecorat mai. A veure, alguna idea més? Jo no... Tu què estaves mirant, tu? Estava solucionant uns temes de... Que estem en directe, Pau! Doncs bé, la majoria esteu en el correcte. La Katherine tenia 97 anys i la reina Elisabet, no sé si us recordeu, en tenia 96. Déu-n'hi-do, Doncs, tot i haver fet totes aquestes contribucions crucials des dels anys 60, la Katherine no va rebre el reconeixement massiu que es mereixia fins un segle després, fins al 2015. Una vida d'esforç invisibilitzada durant dècades i dècades. I sobre aquesta història està molt bé perquè també hi ha una pel·li, si voleu saber una mica més, no sé si l'heu vist, es diu Figures ocultes. Està molt bé. No l'he vist, no? La passarem al Cine París algun dia. Parlarem amb els responsables. Us la recomanem molt, la veritat. Aquestes dones van tenir molta paciència per fer tots aquests càlculs, però també per aguantar totes les discriminacions que van haver d'aguantar pel fet de ser dones i pel fet de ser negres. Per tant, fem un aplaudiment per aquestes dones i us recomanem molt la pel·lícula, que val molt la pena. Tota la raó, Anna. I molt temps i molta paciència, però en realitat si parlem amb Einstein ens dirà allò de que el temps és relatiu, no? I això ve de la seva teoria de la relativitat que va escriure l'any 2015, em sembla que no, anava a dir. El 1915, aquest sí. I un any més tard va explicar teòricament una cosa que se'n derivava que són les ones gravitacionals. Val? Però, a veure, què són? Això el Pau ho sap, eh? Això el Pau ho sap. Algú del públic? A veure, no, us intentarem explicar. Ens costa entendre, eh? Farem el que podrem. I tindrem una demo. No és cosa fàcil, no. Mireu, aquí tenim una demo. Sí. Ara farem teatre. Farem teatre. Era aquest, no? El micro inalàmbric? Si ho escolteu a la ràdio, poseu-vos al YouTube dels Ulls de Clio, perquè si no, no ho entendreu. A veure. A veure, quina càmera hem de mirar? A veure, ara s'aixequen aquí, l'Anna i la Júlia han agafat... Tothom ho veu, sí? Han agafat un mocador gran, quadrat, i l'estan estenent. Veure. Doncs ara imaginem-nos, se'm sent? No, eh? No se sent. Ha deixat de ser inalàmbric.
Si crido més... Ara sí, Janet, ara sí. Molt bé, doncs a veure. Són les zones aquestes que dius que també... Exacte. A veure, imaginem-nos l'univers, no l'espai, que en realitat és l'espai-temps. L'espai-temps ens el podríem imaginar... Veig gent, ja comencem mal, ha desconnectat la meitat. Hi ha gent que està suant ja, només amb això. Ja està suant de la calor, Marc. El Joan Boix s'ha aixecat per marxar. Però, a veure, no ho entén ningú, és igual, us ho creieu, vale? Espai-temps, alguna cosa així. I us ho podríeu imaginar com si fos aquest mocador d'aquí, d'acord? Sí? A veure, espai-temps és això. Llavors, qualsevol objecte, qualsevol planeta, estrella que hi ha, vindria a ser com aquesta pilota de golf, que la tindríem, si la tiro aquí, si la deixo aquí, com veieu, estarà deformant aquest espai-temps, vale? Per tant, fins aquí bé, no? Molt fàcil d'entendre. Tenim un objecte, deforma l'espai-temps... Facilíssim, Janet, facilíssim. Tot normal. Podem avançar, segur que va bé això. Llavors, si aquest objecte ens imaginem que és, per exemple, el Sol, i nosaltres tenim la Terra, ara anirem a provar una cosa que ens ha sortit una vegada i No vull tres no. que ningú mai més em digui que fèiem un podcast d'història depenent del que jo porti. Perquè els vam proposar que féssim tot això. Val, intentem-ho. Llavors, a veure, si jo tiro la Terra per aquí... Quasi. Ara sí. Bueno, perquè l'Anna ho ha mogut una mica. A veure, vindria a fer com unes òrbites al voltant del Sol, val? I això es vindria a ser, doncs, perquè hi ha com una gravetat, d'acord? Doncs aquí hem explicat una mica la gravetat. Us ho creieu? I ja està, així de fàcil. Molt bé, un aplaudiment per la gravetat. O de la gravetat, no era més fàcil amb el de cau una poma al cap, hi ha gravetat. Sí, no, però estem ones gravitacionals. Sí, és veritat. Hem avançat. Espera, a poc a poc. No ens posem nerviosos, va. Perdó. Clar, ara vindria molt bé, fins aquí la gravetat. I les ones gravitacionals, què? Doncs ara vindria a ser com si aquest objecte està en moviment, d'acord? Està accelerant. Si jo tiro, estarà creant unes ones que us ho imaginareu millor si tireu. Exacte, tenim allà l'Oriol que ho està entenent tots. Molt bé, gràcies pel suport. Com si tiréssim una pedra en un llac, d'acord? Tirarem a pedra i vindrà a fer totes aquestes ones. Doncs les ones gravitacionals vindrien a ser el mateix. És a dir, que si hi ha un objecte que s'està movent, està accelerant en l'espai, estarà generant unes ones gravitacionals. I aquestes ones gravitacionals estaran estirant l'espai-temps en una banda i deformant-les i com contraient una altra. A veure, Janet, perdó, aquí a Solsona d'això sempre n'havíem dit capta dels geganters. Tu, Pau, quan facis la capta pensaràs en això ara. No, a veure... Bueno, ja podem tornar amb el mocador. Això ho ha entès tothom. Que encara seguim més endavant, encara, Janet? Estem més endavant, però s'han acabat les demostracions, no patiu. A veure. Però ara, Janet, seguirem parlant d'ones gravitacionals o aquest tema ja l'hem... No pateixis, Marc. No, si ho hem entès tots, que si algú no ho ha entès, després la Janet aquí al castell us ho explica millor. A veure, aquesta teoria... Ja tornem, Aquesta teoria, que la va explicar l'Einstein, i la va explicar molt bé, i tot això devia ser molt fàcil en el seu moment de teoritzar tot això, també és molt fàcil d'entendre-la. Doncs, a veure, el que vindria a ser aquestes ones gravitacionals, nosaltres també els estem creant només per moure el braç. Estem creant ones gravitacionals. El que passa, si estàs movent l'espai-temps, Tenim superpoders, una mica. Superpoders, exacte, d'això estem parlant. Llavors, el que passa és que aquestes ones, que us podeu imaginar, són molt petites. I l'Einstein mateix va dir, això serà impossible de demostrar experimentalment mai. Què creieu? Que tenia raó o que s'ha acabat demostrant? Sí, no, amb el pas del temps d'haver demostrat, no? Així com així. Han passat 100 anys, vull dir... Doncs doncs sí, efectivament. Molt bé. S'ha acabat demostrant. Ara tenim la següent pregunta. Què vindria a ser això? Moltes preguntes estàs fent tu avui. Què va durar més anys? El temps entre la teoria d'Einstein i la demostració o bé la guerra dels 100 anys? Això et toca a tu, que és història. Va durar més la guerra dels 100 anys. Per què? Perquè en dura més de 100. Molt bé! Resposta correcta.
Són 4 anys de carrera, la gent es pensa que història no fa res. Doncs efectivament, perquè en realitat, si la Guerra dels 100 anys hagués durat 100 anys, estarien en empat, però no. Perquè es va acabar demostrant l'any 2015. I la demostració es va fer perquè van poder observar com 2 forats negres col·lisionaven. Perquè els forats negres és una cosa enorme, d'una energia enorme, i això va fer que es pogués detectar alguna cosa des d'aquí a la Terra. Però un canvi en la distància com molt més petita que un neutró, que la mida d'un... És a dir, petitíssim. És allò que diuen que un aleteix d'una papallona pot acabar causant un huracà, exacte, no? això. I això per què ens interessa? A algú li interessa? Sí, clar. Doncs vindria a ser com una altra manera d'estudiar l'univers, com per tenir alguna altra manera d'observar fenòmens. I aquí ve la rellevància de les ones gravitacionals. Però aquí no heu dit santa paciència. Bueno, és que venia aquí. Ah, perdó. Si estàs esperant el show. Ens xafen la secció. Imagineu-vos quanta gent hi deu haver treballat perquè durant tots aquests anys intentessin detectar aquestes ones. Santa paciència! Molt bé. I encara en tenim més de paciència? Una doncs. més, molt ràpid. Canvi de tema. Recordeu tots quan fèieu genètica, batxillerat? Que sí, allò del gen recessiu i el gen dominant? Jo ho vaig fer. Sí, jo ho vaig fer primer i em vaig ratllar tant que me'n vaig anar al social a segon. Ah, mira. Ja ho sabia que no havíeu fet batxillerat, no passa res. És allò tan malparit de que la teva mare té els ulls blaus, el teu pare els té foscos, es fa barreja de gens, tu surts igual a ta mare i a tu et toquen els ulls foscos perquè la vida és així. Doncs això són els gens i la genètica. Doncs això sembla molt fàcil. Doncs no ho era el 1850, com tot fa 1.000 anys. Llavors, aquesta conclusió a Mendel li va costar molta paciència. Mendel era un monjo i matemàtic i científic i tot això que abans tots eren moltes coses, que a part de fer les seves mandangues religioses, li va pillar el truco a plantar pèsols. Plantava pèsols, els veia créixer i estudiava què els hi passava. Per això també es fa primària, vull dir que plantes una mongeta allà amb el cotó... Una, ara ho has dit, una. Moltes. Mendel no en va plantar un, no. Ara bé, ell agafava pèsols amb una característica flor blanca i pèsols amb una característica de flor lila i els barrejava i estudiava què en passaven de les plantes que en sortien d'allà. Era com el Tinder d'ara, saps? Però el 1800. Però amb pèsols, també. Anava és a dir, una mica ja ho diferent. canvi, Júlia. Poso un exemple. Agafava això, la flor blanca i la flor lila, el pèsol en si, el pèsol que fa la flor aquesta, els creuava, en sortia una planta nova i va veure que amb aquest primer experiment que tots els fills d'aquesta creuamenta eren tots en flor lila i va dir, vale, doncs la flor lila guanya la flor blanca, és el gen dominant. En flors el que domina és la flor lila. Molt bé. Sort de Déu, aquest home no va parar aquí l'experiment, en va fer una miqueta més, perquè si no, malament, poc científic seria, i va agafar aquests fills, que estaven barrejats ja de flor lila i flor blanca, en va tornar a creuar 2 i van tornar a fer els nets d'aquella primera generació i allà va veure que les flors tornaven a ser blanques, és a dir, no havia guanyat sempre el gen dominant, el lila, sinó que havien tornat a aparèixer el gen recessiu. I això aquest home va descobrir els gens, sense saber que existia l'ADN. És bèstia, És en pèsols, però és bèstia. Vale. Llavors, bé, m'he perdut. Mai ningú havia estat tan emocionat de veure com sortirà el següent pèsol. Sí, jo estic emocionada per Mendel, ja, imagina't, és molt fort. Ara us pregunto, quantes plantes de pèsols creieu que va veure crescudes ja Mendel durant els 8 anys que va estar fent experiments? Que em miris a mi vol dir que... No, vaig girar el cap. Vale. Ara us dono un rang, faig 3 opcions. Menys de 10.000, entre 20 i 30.000 o més de 40.000 plantes de pèsols. Primera opció, menys de 10.000. Ningú, Júlia. Ningú fa cas, ningú m'escolta. Ara jo crec que ara... Segona opció, entre 20 i 30.000. Tímids. Alguna gent. Tercera opció, més de 40.000 plantes. Molt bé. Segur que han plantat molt aquesta gent que diu més de 40.000, O sigui, no saben. Quina feinada. Molt d'espai has de tenir. Doncs no, era entre 20 i 30, era una miqueta... És que si no és molt fàcil, no teniu premi avui. Però és que tu imagina't, tu vas un dia a fer planter per l'hort i comences a plantar llavoretes de tomàquet i plantes una safata plena i te'n surt un 10% que facin tomàquets de veritat. Doncs aquest home va arribar a plantar
a plantar no, a veure crescudes 28.000 plantes de pèsols. És a dir, les llavors que havia plantat ja, intentant-ho, ja només, ja més de 40.000 segurament. Santa paciència. Santa paciència! Perquè també monjo i horticultor. Un aplaudiment per Mendel. Molt bé, molt bé. Una mica de paciència ens ha fet falta per entendre-ho, però ha valgut molt la pena. No ha sigut tan difícil. Sí, paciència i aquí, atenció. Bueno, i la pròxima vegada que pedregui i us destrossi tot l'hort, penseu en Mendel. I cada vegada que estigueu allà al microones, sabeu allò esperant i diguis no, els 10 segons últims jo obro la porta, santa paciència, Penseu en tota aquesta gent que va haver d'esperar tant temps. Tots aquests científics. I fins aquí les nostres històries. Molt bé. Gràcies. Què, us voleu quedar aquí? Sí, Us voleu quedar aquí fins al final per nosaltres? Sí? Molt bé, doncs què, nosaltres anem seguint? Nosaltres anem fent, sí. Nosaltres tenim 5 minutets, Jo l'únic que us Pau. demanaré és un guió. Tenim 5 minutets. Tenim 5 minutets perquè facis que el públic es torni a suar una mica més, que tornin a mirar al terra, perquè ara crec que els fa jugar una altra vegada, oi? Sí, però el que passa aquí és que com que ja hem vist que abans el micro no arribava al final i els del final també teniu moltes ganes de participar, farem que en comptes de baixar jo al públic, baixar no perquè és tot a peu pla avui, que el públic vingui cap aquí. Llavors, ens faran falta 4 persones distribuïdes en 2 grups de 2. Heu vist També ho o no? fas fàcil, Heu vist tu. o no quina ciència? Llavors, necessitem 4 persones... Jo només aniré dient això fins que diguéssim que surtin aquestes 4 persones aquí. Però tots alhora no, que no hi cabeu, Llavors, en cas que no surtin 4 persones aquí, farem el que se'n diu buscar voluntaris. I això com es fa? El Marc i l'Albert senyalen algú i aquesta persona immediatament es converteix en voluntària de participar al que és el joc que ve a continuació. Vols deixar una mica de marge o ja assenyalem directament? Tenint en compte que m'has donat 5 minuts... Has gastat 2 minuts ja, Pau. Per això que... Va, comença tu a disparar. Miquel Petxi. Molt bé, un aplaudiment, sisplau. I aquí el que farem... Sí, perdó, vine, pots venir. Comença a venir que no tenim tot el temps. Vols que els diguem els 4 a la vegada i així ja... Sí, endavant. Jo l'Ester Vila, perquè ha dit toma i he pensat... Molt bé, Ester Vila. Tenim el primer grup de 2. Joan Boix. Bé, estava claríssim, Joan, que et tocava avui. No calia que miressis al terra, no. I el Josep Maria, que abans no ha parlat. I el tenim aquí davant i ha de fer poc recorregut. Per valent d'haver-se posat al davant. Exacte. Molt bé, llavors, farem... Jo de ciència no en sé, de literatura tampoc, però una mica més que de ciència. Llavors, hem buscat el que venen a ser tot un conjunt de títols d'obres, de grans obres de la literatura catalana. Val? Fins aquí això seria molt fàcil. Llavors, el que farem és... Un membre de la parella es posarà uns auriculars amb música considerablement forta. Vale? I l'altra persona estarà llegint els títols de les grans obres de la literatura catalana i l'altre li haurà d'endevinar aquests títols tenint en compte que no hi sentirà. Val? Llavors es tracta de llegir els llavis. Tindreu 1 minut per parella i la parella que n'encerti més guanyarà un fabulós premi que serà... Sempre hem de decidir última hora el premi. Ja us el direm després. Escolta, primera parella, l'Ester i el Miquel, us podeu posar aquí al mig, decidiu qui es posarà el que venen a ser els auriculars. Aquests van sense fils, aquests sí que és de veritat. De premi acostumem a sortejar coses de Solson Experience, però clar, ja en tenim 2. No, això vol dir que perdreu i ja està, guanyen els altres. Això és una mica aquell joc de la partida de TV3, no? Ben bé. Ho has copiat una mica molt. No, escolta, jo era molt petit quan feien la partida. Pots posar-te els auriculars si vols. O hauríem de posar. Jo et posaré la música aquesta, per exemple. Si no, no quedarà enregistrat això. Tu ara hauràs de vocalitzar els noms. Pots cridar, si vols, perquè ell no et sentirà. Miquel, hi sents? No, vale. Llegeixes els llavis? Sí? Això, Pau, això és molt radiofònic, Gràcies. T'ho estic dient com a èxit de quarta temporada. No arribarem lluny així. Jo t'aniré destapant títols i tu li vas fotent. Si puc fer mica? No. Em sortirà, Què, jo tinc el cronòmetre. Sí, vinguen, va. La plaça del Diamant. Uau!
Mar i cel. Per mi que ho sent. L'alegria que passe. L'alegria que passa. Jo crec que ho sent per l'altaveu, Ho sents per l'altaveu, Miquel? Sí. Hauries pogut dissimular una mica, fallar-ne alguna. O sigui, la gràcia d'això potser seria que fessis mímica, que llavors seria més complicat. Això no se sent per la ràdio, llavors. Per això hem cridat el Joan, perquè com queda l'orella aquest aquí a l'altaveu no hi sent. Pau, 4 temporades i encara passem a aquest nivell. Però m'ha dit que no podia fer mímica. Pues que faci mímica. Faig mímica? Fes mímica. Vinga, va. Ja ho adivinarem d'alguna Ja portem un minut, Em poso els auriculars o no cal si fa mímica? Si no, també... El pont del club. Vamos, s'assembla molt a la meva vocalització. Què més? Perdó. Solitud. És que no sé com fer-ho. Solitud. Solitud. Vale. Que ho has sentit? No. Temps. En comptarem 3. Comptarem 3 i som molt generosos. Molt bé, que passi la següent parella. Vinga, va, som-hi, que ja han tocat les campanes. Deixa'm el paper aquest. Ah, no. Ho farem amb mímica, oi? És una merda. Que ens vols cantar alguna cançó? Aquesta música és una merda, no sento res. És en castellà la música, Però podeu començar si voleu, Sí, no he de dir. És que no està bé... Ara s'ho estan pensant, encara. Vinga, el temps comença ja. No en té res del que dius. Mirall trencat, Mercè Rodoreda, 2 punts. Perquè l'autor és 2 punts. Això no sé què dius. Torna a repetir, si us plau. Tirant-lo blanc, Joanot Martorell. Molt bé! 20 segons. El quadern gris, Josep Pla. Molt bé. Molt bona persona. Molt bé. Temps. Amb clar guanyador, crec jo. Ho han tingut molt més complicat. Joan, ja et pots treure els auriculars, si vols. Això era una tortura, aquesta música, Era en castellà, moderna, que no sé què és pitjor. D'on treus aquestes playlists? A què en diu playlist ara, el jovent, d'això? Molt bé. Gràcies, Joan. L'any que ve em faràs tu la secció. Gràcies. Molt bé. Per tant, aquest any podreu anar a les visites nocturnes. Podreu venir gratuïtament, perquè poder venir ja podíem venir abans. Què? Anem tancant això? Anem tancant. Vinga, va, Jan, fot-li. Home, aquesta cançó vol dir que s'acabe. No ho sabríem fer diferent. Ara toca els agraïments, una cosa rapideta, però abans us hem de donar una notícia. Ah, sí? Molt important, Ara és moment de silenci. Ara, aquest estiu agafem el passaport i marxem de Solsona. Sí, noi. Anem a la Casa Gran. Ara. Expliqueu. La Casa Gran? No, a una altra casa més gran que també tenim micròfons vermells. Home, jo crec que ho has d'explicar tu, Marc. És casa teva. És casa teva. Aquest estiu, si esteu avorrits els caps de setmanes i poseu la ràdio, tant aquí a Solsona com a Palafrugell com a Tortosa, ens podreu sentir. Ens podreu sentir si sintonitzeu RAC1, els ulls de Clio. Tampoc us penseu que ens hi han deixat massa estona. No. Ens vam entrar per la porta i van dir rebaixem-ho. Un quart d'hora cada cap de setmana, dissabte o diumenge, ho heu d'escoltar, entre 8 i 9 del matí, un programa que es diu La Primera Pedra de RAC1, ens podreu sentir explicant històries que ja hem explicat però que segurament no recordareu. Amb la nostra gràcia i humor habitual dolent, fem el que podem. Allà, i llavors ens fa molt contents anunciar-vos que nosaltres anem de vacances però ens podeu seguir escoltant. Exacte. Vosaltres i més gent, tothom que ho escolti. Molt bé. Molt bé, ja anirem penjant a les xarxes de quina hora ens podeu escoltar i tot això. I què?
Teniu alguna cosa més a dir? Dones gràcies. No, endavant amb les gràcies. Molt bé, doncs gràcies per ser-hi avui i ser-hi els episodis que escolteu, siguin molts o pocs. Sense vosaltres no hauria tingut cap sentit això durant aquests 4 anys, ni avui, per tant, merci per ser-hi. Gràcies a les estimades companyes de Sol Ciència per intentar-nos fer-nos entendre que la paciència és important també per entendre-les a elles. Les anirem seguint, que tenen projectes molt interessants. El Miquel del Castell, que us ha servit veure i us ha donat una via d'escapament sempre que us ha fet falta i ens ha deixat casa seva avui per tancar aquesta temporada, i els amics amb qui des de fa 4 anys fem els Ulls de Clio, el Marc Vilà, el Jan Pallissa i especialment el Pau Sobirà i l'Albert Colell. I ja està, no? Fins la propera, i aquest estiu ens podeu sentir si voleu. I gràcies a tu, Marc, també. No ens deixem el Marc. Iau, a fer el veure. Molt bé, adéu. Gràcies. ¿Por qué no te callas?